Barça, a diferència del Madrid, és que pot jugar al contraatac i també al joc de toc de les darreres temporades, Toni? Jo crec que el Barça, el realment important en aquest equip és que és capaç de fer de tot. És a dir, si toca defensar-se, ens defensem. Es curioso, ¿eh? Es curioso, perdóname que te corte un poco. Es curioso porque cuando el Real Madrid jugaba al contraataque que vosotros ahora tanto alabáis, escúchame, cuando lo alababa, el contraataque que jugaba el Real Madrid antiguamente, que lo criticabais tanto, que solo el Real Madrid podía jugar al contraataque, ahora lo estáis alabando. No, Enrique. Lo estáis alabando. Ahora ya el tiki-taka vuestro, ya esto ya es como una pasada. Ya el tiki-taka dices, bueno, pues ya no vale. No, Enrique. Ahora vale el contraataque que hacía el Real Madrid antes. No pasa nada, no pasa nada. Si quieres te la puedes apuntar. Mira, la virtud de este equipo es que tant pot ser que jugui defensant com atacant com fent tiquitaca. Sí, sí, que este equipo juega todo. Hi ha alternatives. I com ha dit el Gerard, ha dit, pero antes no valía. Estas alternativas que hacía el Real Madrid antes al contragolpe o al contraataque, como lo quieras llamar, era denuncia. Lo que valía era el tiquitaca del Barcelona. Entonces sí que realmente le dabais valor. Cuidado, és que esto una cosa no treu l'altra. Que ens agradi més o menys el tiquitaca no vol dir que l'equip... Però si no tengo que reconocer nada, Enrique, que ens agradi més el tiquitaca o no, no vol dir que aquest equip no hagi millorat en ampliar el seu ventall de possibilitats en jugar a un equip contrari. I en aquests moments inclou el fet de fer contraatacs. Mira, el Barça actualment pot jugar a la forma... Durant un partit canvia la forma de joc en funció de com se li posa el contrari. El Madrid, això que dir, no, és que el Madrid jugava al contraatac, això no és cert. El Madrid no jugava al contraatac i jugava a l'atac. És una altra manera de jugar. Un atac ràpid, però no eren contraatacs. El jugar al tiquitaca ha estat denostat per la caverna per posar el dit a l'ull al Guardiola. A partir d'aquí és quan s'ha començat a fer la campanya en contra del tiquitaca. Perquè el tiquitaca és un futbol de control, un futbol de possessió. El futbol de possessió el continuem tenint. Tenim possessions del 65 i del 70%. Què és això que juguem al contraatac? Nosaltres continuem fent el joc que hem fet sempre. El que passa que ara tenim més oportunitats de contraatac. I si tenim l'oportunitat, el fem. Però el Barça fa joc de possessió. Aquests de la caverna encara existeixen, els mentiders aquests? I tant. Pensava que havien tirat la barraca. Jo ho tinc desintonitzat. Pensava que havien tirat la persiana. Després, Jaume, et posaré al cap del pòdium. I et pregunto pel que va dir Luis Enrique. Escoltem. Es un equipo único, diferente al resto y hacen las cosas tan fáciles que parece que como que el rival no tiene en muchos momentos muchas cosas que hacer, pero nada más lejos de la realidad. O sea, hoy he visto a un Getafe intentando defender, acumulando gente y dejando muy poco espacio entre líneas, pero prácticamente donde no hay espacio aparecen jugadores del Barça con posibilidades como para definir todas esas situaciones. Es un gran placer estar en esta situación, la verdad. Al final, si te diviertes jugando a fútbol, y está claro que este equipo se divierte, es más fácil que no te canses de jugar a fútbol, y eso es un poco una de las claves que tiene este equipo. Doncs les paraules de Luis Enrique després d'aquesta victòria per 6-0 davant el Getafe. S'equivoca una mica, aquest, eh? Que s'equivoca? Sí, míster, t'equivoques una mica. Perquè les rodes de premsa meves, les teves són missa i les meves no ho eren. Figura't tu, mira'n alguna, com eren les meves rodes de premsa. El que tens de saber tu, que tens algú que et té el dit a l'ull i d'allò. Però els altres, cony, també tens de donar una mica de carinyo de vegada allà al mig. És una mica vinagre, oi? Una mica de... No, un poquito, coño, es que es el mejor del mundo. ¿Cómo no va a tener vinagre si es el mejor del mundo? No, ahora vosotros que me sacáis a Zidane y resulta que ahora juegan los que ponía el Barandilla primero. Escolta'm, Jaume, estem d'acord que el Barça està en un moment dolç. Sensacional. A més, volen... Està molt fi, com diu Luis Enrique. És una cosa molt clara. Amb això del futbol has de ser feliç. Has de ser feliç. I has de ser feliç a la dutxa dient, tinc la més gràcia que tens. Si és així, sí, senyor. Sí, senyor, si és que és això el futbol. És que no, l'altre és mentida. Són feliços, disfruten jugant als rondos, disfruten el camp. Llavors, aleshores... I els socis. I això es tradueix a tots aquests èxits que han vingut. És que el que estan fent aquestes criatures ho veurem d'aquí uns anys el que han arribat a fer. Vaja, el meu punt de vista. Però ja som per tancar, Toni. Com diu el Luis Enrique, no, és molt breu. No es cansen de jugar a futbol. És que només és aquesta frase la més important. No es cansen de jugar a futbol. Per què? Perquè és el que diu ell, es diverteixen. I tu, quan tu passes bé la vida, no vols parar de fer-ho. I aquest equip no es cansa. Cosa que d'altres, jo no sé si és que estan cansats, avorrits o se'ls hi oblida.